La coalició Compromís per Gandia i Esquerra Unida suma a Podem Gandia. Alandete serà candidat a les primàries de Compromís. Acord polític històric. D'aquesta manera han definit aquest matí l'acord que han aconseguit des de Compromís per Gandia, Esquerra Unida i Podem Gandia per a unir forces i presentar una candidatura conjunta a les pròximes eleccions municipals. Un acord d'esquerres, valencianista, feminista i ecologista que naix en la il·lusió de sumar, diuen, tota l'esquerra transformadora d'aquesta ciutat. La coalició ha sigut recolzada per les assemblees de les tres formacions que van tindre lloc a nit i, segons ha manifestat Iba Bonet, secretari local de Compromís, arriba per a crear molta il·lusió entre els simpatitzants. Ahir les tres assemblees dels tres partits implicats vam aprovar molt majoritàriament, en el cas de Compromís, per unanimitat de vora 70 persones que n'hi havia en l'assemblea, aquesta coalició, i per tant és una coalició que genera molta il·lusió entre la nostra militància. El representant de Podem Gandia, Luis Escobar, ha assegurat que no es tracta només d'un pacte polític, sinó que és un pacte amb la ciutadania. No es un pacto solamente de los partidos que estamos en la coalición, sino que es un pacto con la ciudadanía. Vamos a crear desde mañana mismo un grupo de trabajo para crear un programa que esté de un programa que sea congruente y coherente con nuestras políticas de izquierda y que se base fundamentalmente en la preocupación por la gente. Quant a com es formarà la llista definitiva de persones que es presentarà als comicis electorals, és clar que el candidat o candidata serà la persona que resulte triada de les primàries de Compromís i que a continuació es treballarà entre les tres formacions per acabar de confeccionar la llista. En aquest sentit, el regidor d'Esquerra Unida, Nahuel González, ha destacat la generositat mostrada per les tres formacions. L'enorme generositat que ha hagut en la negociació per part de tots i totes. Crec que així se tractava de cedir per part de tots i crec que, com dia abans, tant les direccions com les militàncies han estat a l'altura d'aplegar un acord i això cal ficar un valor en aquests temps on a vegades costa, no? Ahir dilluns s'obria de manera oficial el termini per a presentar candidatures a les primàries de Compromís per Gandia per a elegir candidat a l'alcaldia. Un procés que s'inicia amb el debat encara obert de si aquestes han de ser o no obertes. En aquest context i en defensa que en aquesta votació ha de participar la ciutadania, Josep Alandete ha confirmat en Telesafor que presentarà la seva candidatura. No obstant això, ha insistit molt que tots els candidats han de competir, diu, en igualtat de condicions. Josep Alandete ha volgut recordar un comunicat de l'Executiva Nacional de Compromís de fa només uns dies en què s'apostava per les primàries obertes com el millor procés, però no obstant això tot apunta que no hi haurà consens en eixa qüestió a Gandia. Josep Alandete ha afirmat en el nostre programa de l'entrevista que vol presentar-se per aconseguir un acord, però que si no són obertes valorarà el fer un pas arrere a la seva candidatura. Jo em presentaré per intentar arribar a eixa acord de les primàries obertes, perquè evidentment si no hi ha igualtat de condicions no em presentaré. Entonces, si no són obertes, es farà enrere? Ho valorarem, però evidentment, si no hi ha igualtat de condicions, no puc legitimar un procés que va contra l'ADN de Compromís. Llegir el que diu Compromís en el seu darrer comunicat. Diu, som l'única formació que aposta elecció rere elecció per unes primàries obertes on tota la ciutadania confecciona les llistes i elegeix i ordena les persones candidates. Les primàries obertes ajuden a convertir Compromís en la casa de totes les valencianes i valencians. El nacionalista no considera que este procés puga afectar la gestió diària dins de Compromís més Gandia Unida i ha afirmat que continuaran treballant per la ciutat, igual que han fet durant tota la legislatura. Això sí, ha recordat que el millor aval és la gestió que han realitzat estos últims anys en el govern local al costat del PSPB. En aquest context, el portaveu de Compromís més Gandia Unida ha confirmat que les primeres llicències en el polígon Sancho Llop arribaran a la fi del mes de febrer i es convertirà, diu, en un espai d'oportunitats. Ja hi ha empreses interessades a instal·lar-se allí, així que el desenvolupament d'esta àrea, després de molts anys de bloqueig, arribarà molt pronte. Avui mateixa hem aprovat l'última informació pública, que tindrà 20 dies, després de respondre les al·legacions pertinents de l'anterior. I en febrer, finals de febrer,
podrem ja donar aquestes llicències d'obra, perquè hi ha demanda de, i s'està treballant, no?, en els grups inversors que volen ja instal·lar-se en aquest clúster sociosanitari que serà referent. Apostar per noves infraestructures per a millorar les connexions i impulsar el sector industrial és un dels objectius del Partit Popular si governa, tant a nivell autonòmic com local. Les deficients connexions en carreteres i ferrocarril i l'escassa inversió són algunes de les qüestions que han abordat este matí a Gandia el president del PP de la Comunitat Valenciana, Carlos Mazón, i el candidat popular a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues. Tots dos s'han reunit amb representants del sector empresarial de Gandia en una cita que s'ha celebrat en l'empresa Vicky Foods. El president dels Populars, Carlos Mazón, ha recordat que la capital de la Safor és una plaça estratègica per al Partit Popular i per això han depositat la seva confiança en Juan Carlos Moragues, de qui diu està liderant la ciutat perquè arribi el canvi. El màxim representant del PP ha demanat al president de la Generalitat, Ximo Puig, que deixi de mentir a Gandia perquè a la ciutat no arriben inversions. Las promesas incumplidas, la falta de atención, el olvido y casi el abandono del gobierno de Ximo Puig son permanentes. Yo tengo que pedirle a Ximo Puig que deje de mentir en Gandía, que deje de mentir en Gandía, que acaben de una vez las obras de la CV60 que están durmiendo el sueño de los justos, que haya por fin atención 24 horas sanitaria en el Grao, que haya centros y residencias para mayores de la tercera edad, que se inviertan fondos europeos en Gandía. En Gandía apenas se invierte el 0,60% de los fondos europeos que llegan a la Comunitat Valenciana. Per part seu, el candidat del PP ha recordat el desavantatge competitiu que tenen les empreses de la Safor per la falta de connexions. Juan Carlos Moragues ha recordat que la Generalitat Valenciana no invertís a Gandia el que es necessita i el PP sí que apostarà fort per donar facilitats a aquelles empreses que vulguin implantar-se a la ciutat. No s'invertís per part de la Generalitat Valenciana el que Gandia necessita i en aquest sentit l'aposta molt clara i decidida del Partit Popular per les infraestructures, per les connexions i les comunicacions que necessita Gandia i perquè qualsevol empresa que vulgui implantar-se així en Gandia tinga totes les facilitats i perquè es genera riquea i llocs de treball de qualitat i ahir tindrà una administració liderada per Carlos Mazón en la Generalitat Valenciana i per mi en l'alcaldia de Gandia ficarem l'alfombra roja a qualsevol empresa que vulgui invertir en Gandia. Des del Departament de Salut de Gandia recorden que qualsevol persona entre els 18 i 59 anys que ho desitge pot sol·licitar cita prèvia per a vacunar-se contra la grip i la Covid-19. Per això poden telefonar al centre de salut, acudir al mateix centre o demanar cita prèvia a través de l'aplicació mòbil Més Salut. Per cert que si fa uns dies els comentaven que havien ascendit els casos de persones hospitalitzades a Gandia per Covid, per sort ha tornat a descendir i han de desactualitzades. En aquests moments hi ha 5 persones hospitalitzades en el Francesc de Borja, tots ells en planta i cap en l'UCI. Aquesta situació d'estabilitat també ha possibilitat que per fi hagin començat a rebaixar-se les mesures en els centres de convivència i de majors. La Conselleria de Sanitat ha decidit derogar les mesures que fins ara s'aplicaven en residències de majors, centres de dia, habitatges tutelats, els CEAM, CIMP, en els quals les mascaretes deixaran, per exemple, de ser obligatòries. La veritat és que hi havia moltes ganes per part dels usuaris. La veritat és que nosaltres hem sigut molt estrictes en complir la normativa, però sobretot per la salut de les persones, sobretot les persones majors. I bueno, se deroga aquest decret del 30 de març del 2022, en el qual s'acaba el que seria el període de crisi sanitària que hem tingut i ja a partir d'ara les residències de persones dependents, els centres de dia, les vivendes tutelades, els centres de majors, com el CIAM, i els centres de convivència que tenim nosaltres, altres pues ja no han de portar obligatòriament la mascareta. Això no vol dir que una persona, si vol, la puga portar i també pues, recomanem quan una persona està refredada o té un constipat molt fort pues, que se la fique, però ja no n'hi ha l'obligatorietat que teníem fins ara. Difusió d'art a nivell internacional des del districte gandià dels Marenys de Rafalcait. Fran Picazo, grauero d'adopció, és comissari d'art i project manager. Ha comissariat i dirigit obres d'art urbà en Las Vegas, Miami, Estrasburg, a més de Barcelona o Madrid, i amb el seu equip compten amb clients com ara Amazon, Spotify o Meta.
En Las Vegas ha comissariat i dirigit el projecte de la nova imatge del casino The Strat. En Miami, el seu equip ha pintat tres murals permanents de més de 6.500 metres quadrats. I cal tenir en compte que Miami és la capital de l'street art, estil en el qual està centrat Picasso. En Barcelona, que comentes, van fer la sede d'Amazon, un edifici de 7 plantes, d'interiorisme, art urbà i la transició entre la decoració. En Las Vegas ens estem encarregant de restyling, que fa entre el The Stripe i el Downtown. I en Miami directament el que estem fent és algo supergegant, que és transformar una capital del món de l'street art, que és Wynwood, en la nova capital de l'street art, una versió 2.0, amb murals grans, permanents, una cosa molt més seriosa. El refugi serà un dels dos centres, junt al de l'Alcúdia, que atendrà les necessitats dels animals dels 54 municipis de la Ribera Alta, Ribera Baixa i de la Safor. Encara que al principi aquest projecte estava previst que funcionara este 2023, és probable que no siga fins a 2024 quan es construïsca. Així ho anunciava el tinent d'alcalde de Tavernes de la Valldigna, Josep Llàcer, a Telesafor. En aquests moments tenim ja els projectes de construcció dels dos edificis, el de l'Alcúdia i el de Tavernes. Està gestionant les mancomunitats, la de la Safor, la de la Ribera i el Consorci de la Ribera. I la idea és que durant el 2023 es facin tots els tràmits de finançament de les dues edificacions. Estem parlant d'una inversió de vora 2 milions d'euros en els dos refugis, les instal·lacions, tot el perquè fan falta compra de vehicles, etc. I al llarg de 2023 i principi de 2024 és quan es licitaria i es construirien els dos edificis. El centre zoològic part d'un projecte mancomunat en el qual participen la Mancomunitat de Municipis de la Ribera Alta, Ribera Baixa i la Safor, al qual s'han adherit fins a 54 municipis. En concret, es construiran dos centres, una a Tavernes de la Valldigna i el de l'Alcúdia. En el cas de Tavernes de la Valldigna, l'Ajuntament ha cedit una parcel·la de 3.500 metres quadrats i no serà únicament un refugi animal, ja que servirà per a realitzar tallers, programes de conscienciació ciutadana o servei veterinari, com comentava l'edil de Benestar Animal, Mònica Palomares. És un gran projecte, va més allà, no? No només es dedicarà a la recollida dels animals abandonats, sinó que també tindran aules de formació, aules per a fer xerrades en els centres educatius, es destinaran molts esforços a l'acolliment en famílies, se faran campanyes d'adopció, es faran campanyes d'esterilització de gas de carrer, n'hi hauran zones d'esbarjos pels animals en ombra, perquè tinguin ombra, una zona per refrescar-se, n'hi haurà un quiròfan, el veterinari, zones d'aïllament, en el cas d'enfermetats contagioses, vull dir jo... És un projecte molt bonic. Este és el lamentable estat en què es troba el Morer, camp de futbol on disputa els seus partits la UD Oliva, i que este cap de setmana a la zona de la grada principal va partir una solsida després del partit de primera regional entre el mateix conjunt olivenc i la UD Portuaris d'Isarp. Per sort, en el moment de la caiguda només es trobava a la zona un jove que es va poder apartar ràpid sense patir cap problema, però les conseqüències podrien haver estat fatals si hagués passat durant el disputat partit. Des del mateix club i en paraules del seu president Joan Mascarell, ja són molts anys de reivindicacions en un camp que ja té 40 anys de vida i que des de la seva titularitat, la de la federació, tant espanyola com valenciana, no s'ha fet res per millorar l'estat del mateix. Portem molts anys reivindicant i demanant una solució per a aquest camp, tant en la graderia com en la gespa, exactament des del 2005 i 2006 que està feta la construcció. Pues això, la gespa hauria estar entre 7 i 8 anys per a renovar-la, i el camp, el que va passar així, que creguem que això es va fer malament, perquè vam col·locar la grada nova dalt de la grada vella, i això està fent que aquesta grada vella vagi afonant-se. I és que la solució no sembla ràpida, almenys com hauria de ser, perquè és molt el desembolsament i cap sembla que vol fer-se encàrrec. Des del mateix club demanen ajuda tant al consistori olivenc com a les federacions perquè es puga fer alguna cosa com més ràpid possible, així com solucionar també la problemàtica de la gespa del camp. Però la solució és molt senzilla.
i creguem que deu de ser molt ràpida i demanem que siga ràpida. És que l'arquitecte municipal que aquest matí ha vingut al camp a parlar amb mi, que faci un informe en el qual ja ens ha dit que aquesta grada deu estar tancada perquè té que estar, bueno, les té que tirar a terra, tal qual m'ho ha dit aquest matí. En aquest informe anar a la Federació Valenciana i si no falta anar a la Espanyola, anar a la Espanyola. Però això n'hi ha que solucionar-se ja. Però això ha d'anar a través de l'Ajuntament d'Oliva. I l'Ajuntament d'Oliva, junt amb els directius, anar a la Federació i a partir d'ací arreglar-ho.